serà el moment de donar la benvinguda al primer dels finalistes que avui cuinarà, que és l'Albert Mandiola. Benvingut. Surten tots, perdoneu, perquè sortiran tots, em sembla. Surten tots i després... Molt bé. Qui més? Álvaro Ayuso. Us donem per ordre alfabètic. Álvaro Ayuso, Albert Mandiola de la Mari Morena de Sant Boi de Llobregat, Álvaro Ayuso de l'Albert, ara ja situat a l'escala, a l'Hostal Empúries. Seguirà Ariadna Julián. Seguirà l'Ariadna Julián. El Kaya Jacobs. I el Sergi Roca. Foto del 5 abans de començar. Molt bé. Comencem ja amb cada una de les preparacions. La resta els veiem després. Sí, el resta els veiem després. I es quedarà, com que anem per ordre alfabètic, es quedarà l'Albert Mandiola del restaurant Mari Morena de Sant Boi de Llobregat. Benvingut. L'Albert Mandiola, val a dir que va formar-se al costat d'un gran cuiner com el Martín Berasategui. Va estar durant un temps a la seva cuina de la Sarte, a la seva cuina de Guipúscoa, i després va estar al Cursal de Sant Sebastián. Va estar durant anys treballant al Bar Mut de Barcelona i després doncs, va cridar la pròpia terra i va voler tornar a casa per obrir amb la seva parella el seu restaurant Mari Morena. És un enamorat del producte del Baix Llobregat, és un enamorat del parc agrari que defensa a capa i espasa i doncs avui ens prepararà el plat que és un ou a la romana amb calamars i ceba. Benvingut. Molt bé, bona tarda. Què tal? Aquest és un plat que he volgut incorporar un ingredient nou, que és la carxofa de Sant Boi, producte de la meva terra, i no podia faltar avui. Són les primerenques, encara no tenim aquella carxofa tan bona, rodoneta, que tenim més endavant. I com fem a la cuina de Mari Morena, tenim uns plats que segons la temporada anem incorporant el producte segons entra la temporada. No? És a dir, que aquest plat durant tot l'any està com sortia el vídeo. Començaré a fer-lo potser. I és un plat que podríem incorporar tranquil·lament, doncs bolets o qualsevol altra cosa. Fem el calamar. Un plat complicat perquè s'han de tenir l'oli, l'aigua bullint a punt. Posaré la carxofa crua, que li doni un toc de cruixent. També porto una escalivada, forn de brasa, on m'encanta treballar totes les verdures que tenim al nostre parc agrari. Ara ja el tenim. El deixo refredar. Incorporo ceba confitada.
i la carxofa escalivada. Aquí tinc preparat una pastina, una orlí, una pasta típica dels calamars. I ja puc passar amb plat al plat. Una salsa de tinta de calamars. Faig una pintadeta. Acabo aquests calamars amb una miqueta d'all julivert. Maldon. Volguem aquest guisadet al mig del plat. No posarem tot. I anem a fregir l'ou. I he portat unes xips de carxofa també, enfarinada amb farina de cigró, que li donarà una altra textura al plat. Uns brots tendres. I aquí teniu la bola romana, calamars, carxofa i ceba confitada. Álvaro Ayuso, tots vostès del restaurant Albert, Albert a l'Escala, perquè va tancar doncs, fa poc el seu restaurant en l'ubicació barcelonina per traslladar-se amb la mateixa marca i amb tot el seu bagatge culinari a l'hostal Empúries, a l'Escala, en un paratge absolutament paradisíac. I parlant de sostenibilitat, com parlem en aquest fòrum, i parlant de cuina sostenible, doncs aquell sembla que és l'entorn idíl·lic, si n'hi ha un, no? Perquè tot acompanya allà en aquell entorn per fer aquesta cuina més i més sostenible. Bé, el bar doncs, està preparant ja la temporada, està preparant la carta de Bai Albert, que és com es dirà ara allà, via Teresita. Molt bé, doncs aviam, jo he triat aquest plat per diverses raons, una perquè estem en plena època de caça, en aquest cas tenim avui he aconseguit perdius roges, també perquè crec que és un plat que caracteritza molt la meva cuina, perquè és un plat amb una simplicitat visual bastant marcada, però amb una consistència tècnica que converteix aquest plat en un plat amb diverses elaboracions i diferents tècniques. No? Llavors, bueno, abans de començar, us aniré explicant pas per pas. El que faríem, primer de tot, és fer la perdiu. Llavors, en aquest cas, per aquest plat, el que he fet servir és només el pit de la perdiu. L'hem cuinat al buit, primer l'hem passat per sal durant una mitja horeta. Hem fet un escabeig simple amb ceba, porro, pastanaga, all, pimentó, vinagre de xerès i vinagre de vi blanc. Un cop fet aquest escabeig i reposat, hem salat el pit de la perdiu i l'hem cuinat durant mitja hora a 62 graus. Amb això què aconseguim? Jo el record que tinc de petit d'haver menjat sempre perdiu és que sempre haver-la menjat amb patès o si et servien una perdiu sencera, doncs sempre trobar-nos en aquest punt que era massa seca. No? El fet de cuinar-la al buit, d'haver-la salat ja amb antelació, ens permet doncs, guanyar una mica més de textura, que sigui més tendre i, vulguis o no, s'agraeix moltíssim després en el resultat final. No? Llavors, el que he dit, a sala, el cuinem mitja hora a 62 graus, aquest és el resultat. Llavors, el que aconseguim també al cuinar-lo al buit és que
La perdiu deixa anar tota la seva aigua, per lo que es barreja amb l'escabeig i aconseguim un sabor amb una potència càrnica que també acompanya amb l'acidesa de l'escabeig. Doncs aquest pit llavors el tallaríem. El buit i baixa temperatura, dues tècniques de recent incorporació a l'alta cuina que no estan gens renyides amb aquesta cuina de proximitat del producte més de confiança i més proper. No, per res. És més, ens ajuda a potenciar-ho. Val, doncs ja tindríem la perdiu tallada. Llavors el que aniríem ja seria amb els acompanyaments. En aquest cas, per un cantó he preparat unes verdures escabetxades i per un altre cantó hem preparat un romesco. Llavors, la peculiaritat que fem amb el romesco és que seguim la recepta tradicional, però a l'hora de lligar-lo, a l'hora d'emulsionar-lo amb l'ametlla o amb el fruit sec que s'escolli, hem reduït una mica aquesta quantitat de fruits secs per poder afegir-la després. I el que fem és picar-la a ganivet, perquè ens aporta un plus de textura i també ens ajuda, el greix de l'ametlla ens ajuda a reduir l'acidesa que ens aporta tot l'escabeig. Llavors simplement piquem una miqueta. A mi m'agrada que es notin bé els trossos. Deixaríem així. Això per barrejar-ho. I després tenim les verdures escabetxades. Jo en aquest cas he fet servir mini verdures. Tinc mini pastanagues, mini pebrots de diferents colors i mini blat. Amb això què fem? Doncs ho escaldem un minut amb aigua bullint amb sal i després l'escabetxem, ho posem amb l'escabeig, ho envasem al buit i ho cuinem a 85 graus, més o menys una hora i mitja, una hora i tres quarts, també depèn una mica de la quantitat d'aigua que tingui cada verdura. Llavors en aquest cas ja els tenim cuinats. O sigui, couen en el propi escabeig. Sí, correcte. Aquí tenim dos factors que ens ajuden a la cocció. Una, l'acidesa de l'escabeig, i segon, la temperatura que li donem al cuinar-lo al buit. També aconseguim que la verdura deixi anar part de la seva aigua en aquesta cocció, per tant aconseguim també una salsa escabetxada amb més potència de verdura. Llavors simplement ja la prepararíem. Quines verdures has fet servir per l'escabeig? Doncs aquí tenim tres tipus de pebrots. Tenim pebrot vermell, pebrot groc i pebrot taronja. I després tenim mini pastanaga i mini blat de moro. Un escabeig diferent també, no?, en quant a la composició de les verdures. Bueno, en el que és en l'elaboració de l'escabeig sí que seguim una cocció tradicional, o sigui, és el que he dit, posem ceba, pastanaga, porro, posem all, però sí que després en el que és a l'elaboració de la guarnició directa que porta el plat sí que, bueno, posem aquest pebrot, posem aquest blat, també perquè ens ajuda a donar diferents textures, no? I jo crec que això és l'interessant en un plat, sempre buscar que tingui molta textura. Llavors ja tindríem les verdures preparades. I ara ja ens disposaríem doncs, a barrejar l'ametlla amb el romesco i a calentar la perdiu. Jo sempre la perdiu, a mi m'agrada menjar-la tèbia, ni freda ni massa calenta. Llavors simplement la calentaríem i ja podríem passar a emplatar el plat. Llavors, mira, aquí tinc una temperatura molt pròpia de l'escabeig, no? Aquest punt tebi. Sí, correcte. Sí que hi ha diferents elaboracions en les quals es fan servir escabeigs freds, sí, o escabeig en calent, però jo en aquest cas, i més siguent la perdiu, a mi m'agrada que es mengi tèbia. Llavors barrejaríem l'ametlla amb el romesco.
Llavors passaríem a calentar el que és la perdiu, també amb el seu acompanyament. I res, simplement un minut i mig. És un plat, Àlvar, que es pot prendre en el restaurant actualment? Sí, és un plat que tinc sempre he tingut a la carta en els dos últims anys, tant a Barcelona com ara a l'Escala, i sempre que hi hagi caça. Perquè hi ha hagut un gran canvi de producte i de plats? Hi ha d'haver un canvi. Òbviament, jo m'emporto la filosofia de Barcelona i tot el concepte que hem creat en aquests dos anys i mig. Però bueno, també ens hem d'adaptar a el que és l'entorn, a el que ens demana un espai com l'Hostal Empúries, i bueno, jo crec que amb el temps també ens anirem adaptant i crearem una proposta conjunta, no? De el que era l'Àlvar de Barcelona amb el que serà el nou Àlvar de l'Hostal Empúries. Preparem això per emplatar. El planteges com un entrant a la carta? Sí, nosaltres sempre el plantegem com un entrant, pel fet també de que com que va tebi no considero que sigui un plat que pugui sortir com a segon. Val. Llavors, tenim això. Parlaves de plat d'època de caça, en tens algun altre en vistes? Sí, ara mateix tenim llebre a la Royal, també a la carta. Estem esperant aviam si aconseguim ara trobar bon cabirol. I sí, el que passa és que al final l'època de caça marca molt segons el clima que hi hagi i segons la veda que es doni, no? Llavors, sempre és una carta molt canviant quan es tracta de caça, bolets, etc. No? Aquesta, per mi, és la millor època de l'any, però també és una època en la qual depenem molt de com sigui el clima i de lo que ens pugui arribar. No? Però bé, ja aniríem a emplatar. Posem el romesco a la base. Després seguiríem amb el pit de la perdiu. Posaríem les verdures. Com us he dit, és un plat amb una simplicitat visual, però que després a nivell de tècniques i de matisos en els sabors és molt més elaborat. A vegades les coses més simples poden ser les més efectives, també. Parles de simplicitat visual, però hi ha una importància cromàtica important, no, en el plat, aquests colors de tardor. Sí, tardor pura. És tardor pura, eh? Inspira la tardor, jo sí. Crec. Sort que no pintes. Molt bé. Doncs ja un cop el tinguéssim així acabat, una cosa que a mi m'agrada molt fer, perquè ajuda molt a potenciar el sabor del plat, és barrejar tot aquest escabeig, crear com una petita salsa i acabar-la per sobre, que això ens deixa després per sucar una miqueta de pa. Molt bé, i un cop amb això acabaríem amb unes fulles de caputxina. Per mi les fulles de caputxina en aquest plat també són importants perquè ens aporten un toc picant que ens ajuda també a netejar una mica tota aquesta acidesa. I ja ho tindríem. Doncs aquest és el plat de la perdiu amb escabeig. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Àlvar Ayuso, del restaurant Àlvar, o ara ja Vall Àlvar, de l'Hostal Empúries. L'Ariadna, que avui ens prepararà un tartar de gambes i bolets de temporada. A ella la vam conèixer en el seu petit restaurant, el Fil d'Ariadna, a Sabadell, un restaurant que finalment va tancar, i després ella va començar a treballar dintre de l'ensenyament com a professora d'hostaleria. Fins que el Sergi Ferrer Salat, de Montvínic, va quedar absolutament captivat pel seu coneixement del producte, pel seu domini de la tècnica, per la seva sensibilitat a la cuina, i ara és la cuinera d'aquest temple del vi,
que és el món vinic i on fa una cuina interessantíssima. Benvinguda. Gràcies. Bona tarda. Gràcies, Cristina. Gràcies, Pep, per aquesta oportunitat. Bueno, sí, bueno, el món vinic ja sabeu que és un, ja fa 9 anys que està obert, un temple sobretot a nivell de vins, no? I bueno, el dia que el Sergi això em va proposar el repte aquest d'entrar i intentar posar al mateix nivell la cuina, doncs ha sigut un any intens, un any on jo crec que hem anat aprenent tots a nivell de lo que es feia a nivell de sala sobretot i intentant sempre harmonitzar, no? I el que deia, posar al mateix nivell el que és la cuina. El món del vi no deixa de ser un món bastant ancestral a nivell bueno, del raïm, no? I una mica la idea de cuina és una mica la mateixa, per això vam incorporar el tema del Josper, de la brasa, no? De gustos, també el que deia o comentava abans, de tornar una mica als nostres ancestres i tornar a provar aquells sabors, aquells gustos d'una mica de tota la vida, no? Sempre evolucionant a nivell de tècnica, mantenint productes d'aquí sobretot i de temporada. I bueno, a veure com va això d'avui. El que deia la Cristina, el plat d'avui és un tartar de gamba amb bolet de temporada. Tenim el que és la trompeta de la mort i el camagroc. Val? El primer que farem és saltejar els bolets perquè així anem avançant una miqueta. Val? I per altra banda, doncs, tenim el que són les gambes, en les quals les marinarem amb una miqueta d'oli de cítrics que hem infusionat anteriorment. Salpebrarem amb una mica de sal, una mica de pebre d'Espalet i acabarem amb una miqueta de cibulet. Val? Començarem això amb saltejant els bolets, els posem una mica en plaç. Ariadna, condiciona molt el fet de treballar en una casa on el vi és tan i tan important? Sí, condiciona perquè al final intentem el tema de crear plats, sempre intentem tenir un maridatge amb el que vagi tot ben equilibrat. Els menús que fem, ja sigui una degustació més llarg, més curt, sempre ha d'haver-hi un treball de fons, ja sigui amb els diferents sommeliers, perquè hi hagi un equilibri, no? O sigui que abans de treure una carta el que és al mercat o al davant del públic, ha d'haver-hi un treball previ i parlat justament amb els sommeliers, no? Feu un bon equip. Sí, és que hi ha un molt bon equip. Hi ha un molt bon equip de sommeliers i hi ha un molt bon equip de cuina, no? La veritat és que podem estar molt, molt contents. Això no sé si va bé. No sé si funciona gaire bé això. Esperarem una miqueta. Bueno, mentre s'està escalfant la paella, anirem a preparar les gambes. Les tallarem una miqueta i les anirem recol·locant aquí en aquest bol. Amb els caps de les gambes hem elaborat tres procediments diferents. Per un cantó hem preparat un caldo de gambes, per un altre cantó hem fet un concentrat de gambes que ens ajudarà a donar-li potència al plat i per un altre cantó hem fet una pols de gambes deshidratant els mateixos caps. O sigui, amb el cap de la gamba tenim tres elaboracions diferents. A veure, és un plat senzill, sí que és cert que porta diferents elaboracions. És un mar i muntanya, recepta que es troba sovint en el nostre receptari català, no? Que utilitzem gràcies a això, una mica al nostre petit país que ens prové
de tots els productes, ja sigui de mar, de muntanya, no? I la veritat és que tenim una varietat de producte que a molts els agradaria tenir. Llavors, amb aquest aspecte podem estar molt contents, no? Bueno, aquí tenim la gamba, que l'hem tallat una miqueta. El que farem ara, mentre no sé si s'està escalfant la paella aquesta, li afegirem una miqueta d'oli de cítrics, que hem infusionat això amb pes de taronja, de llimona, amb una miqueta de llima. Ho separarem una miqueta. Hi posarem una mica d'espalet. I ho acabarem amb una miqueta de cibulet. Això el que farem, la idea és poder-ho reservar al fred fins que... I ho acabarem glacejant els bolets amb una mica de suc de rostit de pollastre, un suc en què hem sofregit bé les carcasses fins a daurar-les bé, on li hem afegit força all, ceba i farigola. I llavors el que anem fent és desglaçant amb un caldo de pollastre fins a aconseguir una bona consistència i deixar-lo coent. Un cop tenim aquest suc ben concentrat, el colem i el fem reduir i aconseguim una glaça, que és amb el que acabarem a l'últim moment glacejant els bolets, un cop hagin tret la seva aigua. Tot plegat, a veure. Sí, aquí ja va amb més força. Els bolets els haurem netejat prèviament, una miqueta, amb una aigua ràpida, perquè no agafin massa humitat. Els separarem una miqueteta també. Ara potser això... Avui dia estem fent servir el que és la trompeta i el camagroc, però podem anar jugant una miqueta amb els bolets que tenim de temporada. Vull dir, ara ens està arribant, comença a arribar una mica de llanega, tenim també el que és la carbonera, bolet que costa, déu-n'hi-do el que costa de trobar-ne, perquè no a tot arreu creix, és un bolet que costa molt també de trobar, s'acostuma a amagar sota la molsa. És molt típic, és un bolet que acostuma a sortir a la vora del Montseny, no? I la és que és molt gustós. Es tracta una mica, bé, ja et dic, d'anar jugant una miqueta amb el bolet. Un any escàs, no? Perdona? Un any escàs, aquest. Un any complicat pels bolets. Bueno, ja en portem un parell, eh? A veure, jo crec que el del canvi climàtic... Realment, a vegades no som realment conscients de lo que ens està arribant a afectar, no? I la veritat és que sí, però ja sigui amb tot, sobretot amb el que és producte, sobretot salvatge, ja amb el peix ja anem tenint, anem a vegades una mica de fora de temporada, o arriba més tard de lo normal, i se'n va més d'hora, i... Amb els bolets, amb els bolets encara més raó, no? I, bueno, i quan sobretot et vols limitar a treballar amb el que és producte d'aquí, de proximitat, a vegades és complicat. Bueno, els bolets els tenim saltejats ja. Com ara està força calenta la paella, deixaré una miqueta que se refredi i afegiré el que és el suc de rostit. Val? El tenim ja... Vale? El suc aquest el que ens ajudarà és a potenciar una mica més el bolet. Val? A l'hora de... Tampoc es tracta d'amagar el propi gust del bolet, sinó tot el contrari, de potenciar-lo, no? I de treure aquesta part potser més salvatge, no? De la natura. Bueno, això ja ho tenim. També el que farem és... I bueno, ara més o menys ja ho tenim
Tenim tot, per una part tenim els bolets saltejats. Com us he dit, amb els caps hem pogut elaborar el que és un brou de gamba, també saltejant les gambes, afegint una guarnició aromàtica, desglaçant amb una miqueta de conyac i mullant i deixar-lo infusionar uns 45 minuts. Això el que ens ajudarà és a després poder emulsionar en fred i per ajudar-nos a decorar. També hem fet amb els mateixos caps deshidratar-los i poder fer una pols, també per potenciar el que és més el gust de la gamba, ja que la gamba, una gamba fresca no deixa de tenir un sabor molt sutil. I acabarem amb un cruixent que hem elaborat amb pell de porc. No? Com podeu veure, no deixa això ser una barreja, un mar i muntanya en tota regla. Val? Passarem a emplatar el plat. Llavors, agafarem el cercle que el tenim aquí i recol·locarem els bolets. Així, d'una manera que quedi ben col·locat. Tot seguit passarem amb les gambes marinades, intentarem donar una miqueta de forma de manera que ens quedi un plat una mica atractiu. Per altra banda, amb els caps que també hem saltejat, una altra, la tercera de les elaboracions, és amb el cap de les gambes saltejat i red desglaçat amb una miqueta de conyac i passat ràpidament per el que és la Thermomix o el Turmix i després hem passat per un tamís o un colador de tela perquè ens quedi una pasta ben fina. Això també el que ens ajudarà és a donar també un cop de potència a nivell de la gamba. Què més? Una miqueta de la pols que havíem dit. Anirem a per emulsionar una miqueta el que és l'aire. Acabarem amb les cornes de porc que hem cuit prèviament a baixa temperatura, a uns 80 graus durant tota la nit, i llavors el que hem fet és tallar-los així amb tires fines i fregir-los per donar-li també un toc cruixent i donar-li diferents textures al plat. I ho acabarem també amb alguna flor que li donarà un toc de color i frescura al mateix temps. Un altre mar i muntanya, Pep, no. Que n'hem vist alguns al llarg del dia, ben diferents uns dels altres, però sí, es nota, però on som, eh? Es nota on som i seguim amb aquesta idea d'un cert classicisme, de la genialitat d'aquesta combinació. Sí, sí. I colors de tardor altra vegada. I tant. Bueno, doncs aquí teniu el plat. Moltíssimes gràcies, Ariadna Julián, Samon Vini. Kaia Jacobs, endavant. Kaia Jacobs,
va estar a la cuina del Bar Brutal, que va posar en marxa ell, i el van cridar per posar-se al davant de la cuina del celler d'Escó de Sanaüja, Josep Ramon Escó del capdavant, i per tant una cuina que sí o sí ha de ser una cuina molt vinculada al territori més proper, a l'espai agrícola vinculat al restaurant, perquè està al mig de la finca agrícola vitivinícola, de fet, el projecte vitivinícola d'Escó de Sanaüja, i vinculat, a més, a una bandera, que és l'essència d'aquest celler, que és el vi natural. És a dir, que el seu condicionant, el seu marc d'actuació culinari està molt ben definit. Kaya, cuando quieres, puedes empezar. Ens faràs un fonoll silvestre. Aquí ens anem completament. Hem estat amb escabetxos, hem estat amb calamars a la romana, amb perdiu, amb caça, i ens anem a la part dolça de la cuina, no? Perquè el que ens parlarà són unes postres. Un fonoll silvestre amb iogurt de cabra, cítrics i oli d'oliva. Gràcies, Pep. Bueno, como ha dicho Pep, soy Kaya Jacobs, soy el cocinero del restaurante Tossal Gros en el Celler Escó de Sanaüja. La bodega lleva 15 años ahí. Joan Ramón Escoda es el propietario y el viñerón que hace los vinos. Y bueno, él ha cogido como un camino un poco distinto en cuanto a cómo se hace el vino. Y cuando nos conocimos, él estaba montando un restaurante, había construido una cocina y estaba con esto en la bodega. Y coincidimos mucho en cuanto a filosofía. Él estaba buscando a un cocinero que compartiera un poco estas ideas y estas filosofías en la cocina, de hacer una cocina totalmente natural, muy orgánica, que no quiere decir que no sea gastronómica, pero realmente siendo muy fiel a la naturaleza y trabajando de una manera responsable en cuanto a productos locales, productos ecológicos, igual que la uva, que utiliza él, que cultiva él, y llevamos un año y medio con el restaurante. De hecho, no llega, será un año y medio en enero, y el proyecto va creciendo. Tenemos un huerto de verduras que estamos desarrollando, tenemos algunos animales propios, y la idea es esto, pues desarrollar una visión de la gastronomía que va muy atada con la naturaleza y la proximidad. Entonces, bueno, hoy voy a hacer un plato que es un postre, que es el primer postre del menú degustación que ofrecemos ahora, que son 9 pasos. Este es muy, muy buen ejemplo del tipo de postre que a mí me gusta hacer, que muy poco azúcar, muy fresco, hace muy buen puente entre lo que es la parte salada del menú y la parte más dulce, como lleva aceite de oliva, lleva hinojo. En este caso utilizamos tanto el bulbo de hinojo cultivado como los brotes y flores de hinojo silvestre que recogemos por los campos alrededor de la bodega y el restaurante, que tiene un sabor muy, muy intenso, herbáceo. Yo creo que es muy interesante incorporar este tipo de ingrediente a la hora de los postres, pensando que, claro, un menú degustación, pues igual has comido ya 8 platos, ¿no? Lo último que necesitas es una bomba de azúcar, ¿no? Necesitas un poco de frescura, algo así que te refresca, ¿no? Y eso es el concepto detrás de este plato. Entonces, uno de los ingredientes principales del plato es una mermelada de hinojo. Esto está hecho del bulbo de hinojo. Nosotros lo picamos muy fino y lo cocinamos con un poco de azúcar y un poco de zumo de limón. Tarda una hora o dos hasta llegar a lo que es una mermelada de toda la vida, ¿no? Pero hecho con bulbo de hinojo. Tenemos un yogur de cabra artesano que está hecho por un chico ahí en la Conca de Barberá, que tiene... él tiene un ganado de cabras payollos, payollas se llaman, que son, creo que son las únicas cabras payollas que hay en toda Cataluña, porque normalmente se encuentran en Andalucía, ¿no? Por Cádiz y por ahí. La mayoría de leche de cabra en Cataluña es de la raza murciano-granadina, que se llama. Eso sí, claro. Y luego algunas alpinas. Pues hace un yogur increíble. Tenemos mucha suerte de estar trabajando con él.
y tenemos unos cítricos y unos dados de hinojo al natural, un aceite de oliva arbequina de ahí, de nuestros árboles. Entonces, vamos a empezar. Lo primero que vamos a hacer es... le damos una vuelta a la mermelada, que suele soltar un poco de jugo cuando está ahí mucho rato. Vale, bien. Vamos a colocar unos gajos de cítricos aquí abajo. En el fondo del plato tenemos pomelo, mandarina y naranja. Vamos a poner un par de gajos aquí. Esta base del plato que ya define también mucho otra característica de tu cocina, ¿no? Que es esa acidez que sobre todo en el capítulo de postres intentas subrayar de forma inequívoca. Sí, sí. No, la acidez para mí es muy importante. Es muy curioso porque ahora, después de un año trabajando ahí con Juan Ramón, veo tantos paralelos, ¿no? Que nos vamos conociendo y claro, él busca lo mismo con los vinos, la acidez, que te limpia la boca, que te refresca, que hace que no te cansas, ¿no? Pues con la ya, cocina es igual. Que da nervio, ¿no? Que aporta nervio al vino en este caso. Sí, sí. Vale. Ahora vamos a cubrir todo esto con la mermelada. A mí me gusta mucho el concepto de esconder cosas en el plato, ¿no? Que no se vea todo. Creo que crea una experiencia un poco más dinámico cuando comes, porque vas descubriendo cosas poco a poco, ¿no? No está todo ahí a la vista. Entonces aquí vamos a poner un poquito de ralladura de limón, un poquito de ralladura de naranja, que le da esa potencia aromática. Los gajos son muy frescos, tienen su acidez, ¿no? Pero el aroma potente está en la piel de los cítricos. Entonces ponemos esto aquí. Vamos a poner unos cristales de sal marina, que también es algo que me gusta mucho, incorporar la sal en los postres. Es algo que la gente no espera, pero si lo haces bien, te puede dar mucha expresión a las cosas dulces también, ¿no? A ver, seguimos con el yogurt este de cabra. Y lo mismo, escondiendo. Así buscamos una presentación impactante, con capas de sabores y texturas. Escondemos todo eso. ¿El yogur simplemente batido? Sí, no tiene ninguna manipulación. El yogur a veces sí que lo damos una vuelta con las varillas para que se espese un poquito. Y de hecho, hay algunas veces que añadimos un poquito de yogur griego de vaca, porque lo que pasa es que cuando trabajas con un producto tan artesano, cuando llega el verano, pues las cabras toman más agua y la leche es más líquida, entonces el yogur es más líquido. Y como él no va a poner nada tampoco para estabilizarlo ni nada, pues tú tienes como cocinero que ir adaptándote, ¿no? O sea, la verdad es que con este proyecto y con tanto deseo de trabajar de una manera tan natural y tan, bueno, con cosas de proximidad y tal, pues es bastante difícil, la verdad. Suena muy bien, pero es un reto. O sea, tienes que adaptarte mucho a lo que te da la naturaleza, ¿no? A los productos. Porque, claro, por ejemplo, las verduras de verano, o sea, no es que sean de verano, o sea, de junio a agosto, ¿no? O sea, claro, los productos tienen su temporada, a veces son 3 semanas, a veces son 3 meses, depende. Entonces, bueno, tienes que ponerte las pilas. A ver, aquí vamos a poner la flor del hinojo silvestre, que no sabía si iba a llegar a poder tener la flor y la hierba, porque ahora con el frío ya se acabará, pero la naturaleza ha sido buena y me ha dejado. Hemos llegado justo. Colocamos unos brotes, ¿vale? Los cocineros en el restaurante me odian, ¿sabes? Porque cuando tienen que emplatar 10 de estos. Y
si encima la mesa de al lado está haciendo la carta, ¿no? Sí, exacto. No, no, pero triunfa mucho. Este plato ya se está convirtiendo en algo de firma. No, bonito, no me extraña. Bonito es. Gracias, Cristina. Pues así, y ahora lo acabamos con un poco de aceite de oliva. Sí, para mí es un poco este plato es un poco comerte el Mediterráneo. Entre los cítricos, el hinojo silvestre, el yogur de cabra, pues es muy de aquí, ¿no? Es muy del terreno. El aroma anisado del hinojo es muy, muy mediterráneo, es esencialmente Exacto. mediterráneo. Sí, sí, hay muchos clientes mayores por la zona que me dicen cuando lo comen, me dicen que se acuerdan de su juventud cuando iban caminando por la montaña y cogían un poco de la flor de hinojo este y lo comían, ¿no? Para refrescar un poco el aliento. Sí, sí. Pues ya está. Muy bien, fantástico, pues fantástico, Kaya Jacobs. Muchas gracias, Kaya. Y del Tusal Gros de Prenafeta vamos a trasladarnos a Navata, a un entorno histórico. Damos la bienvenida a Sergi Roca, el chef de Equilibri. Bienvenido, Sergi. Va a cocinar el plato de perdiz. El culomí. Pichón. El pichón. Bueno, primer de tot tenim el pit de culomí. Pit de culomí, el que fem nosaltres és deixar el 3-4 dies penjat a la càmera perquè agafa una mica més de potència i queda més fort de sabor i queda més tendre també a l'hora de menjar. És una carn molt com la de la vedella, no? S'ha de cuinar molt poc, llavors el que fem és deixar-la ben atemperada abans del servei i cuinar només molt poquet, deixar la pell ben cruixent i ja està. Llavors aquí el que tinc és una salsa del codomí també, que fem amb els ossos del codomí, els rostim al forn, amb all, unes espècies, i llavors per una altra banda fem una bresa fosca, ho ajuntem tot, ho cobrim d'aigua i ho reduïm fins a un terç i ja veieu que queda una salsa molt, molt fosca, molt, molt espessa, no? Llavors, també amb els fetges del codomí el que fem és el parfait, un saltejat amb mantega, ho triturem i ho lliguem amb un caldo del mateix codomí i queden això com unes pastilles de foie. Per una altra banda tenim el biscuit de ceba, una ceba fosca, i afegim ou, llevadura, posem a dins d'un sifon, deixa reposar unes 3 horetes i llavors el que es fa és posar l'escou a microones, això fa que puja molt, queda molt aèric, llavors ho congelem, ho podem tallar d'aquesta manera fi i ho deshidratem, queda cruixent, queda com una galeta de ceba, no? Això. Llavors el que farem ja és anar a coure el pit. Això és un oli de brasa per potenciar una mica el sabor. Aquí no tenim brasa, no podem fer-ho de brasa. Ficarem sal i pebre. Aquesta maduració prèvia que li has fet farà que sigui més tendre. Més tendre i més potent de sabor. I més potent també, de sabor, sí, no? Fa pujar una mica el gust. Una mena de faisandatge li fas, no? Com una... Sí, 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 com podria fer amb la becada. Les peces de la becada, les peces de caça. O d'ànec mateix, no? Aquest és un plat que tenim en un dels menús degustació. Nosaltres tenim al restaurant, fem 3 menús degustació, no tenim carta. Ens trobàvem que allà perduts a Navata com estàvem, doncs costava estirar gent fins que vam trobar el sistema, no? De 3 menús degustació, i la gent va començar a parlar de que estava fent una cosa diferent. I això va fer que la gent s'interessés més i doncs treballar. Però menús, Sergi, que tinc entès que el comensal no coneix
el que es trobarà, no? L'anirà descobrint. No. No li entregueu abans. Tenim això, els tres menús, 10, el primer porta 10 plats, el segon ja al mig 14 i 20, i si la gent en principi no sorpresa. Ho sap. Llavors només preguntem si hi ha intolerància, si hi ha alguna cosa que no agrada, i a partir d'aquí, pues, comença l'aventura. Endavant. Exacte. Si algú vol saber, també li diem, que ens trobem amb gent que... Hòstia, com pot ser que no sàpiga que... Bueno, si ho vols saber, t'ho diem. Ja t'ho trobaràs, no? Exacte. Ja amb això sí. Això no tira gaire. Bueno, això és el que no pot passar al restaurant, que la paella no estigui prou calenta. Això al restaurant teniu un servei i aquí és una demostració. I llavors ho vulls en comptes de marcar-ho, però bueno. Si el vols marcar, potser en el d'allà t'anirem. Ja tira, ja. No passa res. Aquest és un plat que és el que fem servir per acabar un dels menús, el menú d'equilibri, el menú del mig. Doncs acabem un plat de caça, que és molt potent, és molt intens. Bueno, jo aquí no havia de cuinar gaire res, ja portava tot molt fet, perquè les elaboracions són molt llargues i llavors aquí no hi havia temps de fer-ho tot. Així és que passarem a emplatar ja. Comencem una base de la salsa per un costat. Llavors el que fem és posar el pit a sobre de la salsa. Per fer el col·locarem a sobre del cruixent de ceba. Llavors una mica de blat de moro per donar una mica de cruixent al plat. Sal Maldon. Uns brots de pèsol i ho acabem laminant una miqueta de tòfona, que ara ja comença a sortir, ja comencem a tenir bona tòfona. Recordem que ha començat la temporada aquesta setmana, el dia 15, temporada de la tòfona, també en Huesca, ¿verdad? El fòrum no es podria fer en millors dates, eh? Bé, és que vam néixer, a les dates que vam néixer, condicionats per la temporada de la tòfona. El fòrum va néixer a Vic i vam haver de mirar que ens caigués just en el moment de gran eclosió de la tòfona, que, com tothom sap, doncs Vic n'és la capital i pot encara presumir en aquests moments de tenir l'única llotja de tòfona de tot l'estat. I es pot dir que en el calendari de l'any de congressos esteu en el lloc fantàstic. Sí, exacte, estem en el lloc estacional que esperem que el canvi climàtic no ens afecti. Ah, això mateix. Això mateix. Sí. Doncs res, ho hem acabat amb uns tocs de romaní per donar frescor al plat i aquí el tenim acabat. Molt bé, cridem els cinc finalistes, et sembla? Doncs demanarem que surti Sergi Roca. Exactament. Kaya Jacobs. Ariadna Julián. Álvaro Ayuso. I Albert Mandiola. I
ara és... I ara procedirem doncs, a atorgar aquest guardó de finalista a cadascun dels quatre i atorgar el Premi Cuiner de l'any en el Hola Cuinera o Cuiner que avui he guanyat. El primer diploma de finalista per en Sergi Roca. Sergi Roca, un aplaudiment per ell, finalista Cuiner de l'any. Perfecte. El següent per l'Àlvar Ayuso. Finalista Cuiner de l'any, Àlvar Ayuso. Moltes felicitats. El tercer per Caia Jacobs, finalista Cuiner de l'any. Moltes felicitats també. Felicitats. I l'últim per l'Ariadna Julián de Montvini. I per tant, el nou cuiner de l'any 2017 és Albert Mendiola de Mari Morena. Enhorabona. I demanaríem, si us plau, que en aquest moment tan especial, sabem que està aquí i per tant encara que estigui acompanyada, demanaríem que pugés l'alcaldessa de Sant Boi de Llobregat que està entre el públic.